oferint Canal 9 a Televisió Valenciana dins de 2 minuts s'oficiaran els funerals en memòria de Míriam, de Siré i Toni, les tres xiquetes d'ací del Càcer assassinades. Hem de dir que s'han produït fa uns instants escenes de dolor i escenes de dramatisme perquè algunes persones han tingut que ser evacuades per les assistències sanitàries, víctimes de nerviosisme i també d'algun desmai. Ara, en aquests moments, la comitiva està entrant, ja fa alguns minuts que ha començat, perquè la desfilada de corones ha sigut molt llarga a l'església de Sant Martí, el bisbe d'ací del Càcer. Capella Ardent, on estaven els fèretres amb els cossos de Míriam, de Siré i Toni, s'ha instal·lat este matí a les 9. Des d'aquest moment no han deixat de repicar les campanes de dol al campanari de l'església del Càcer. A partir d'aquest moment i fins a penes les 12 menys quart, han passat centenars de persones que volien mostrar el seu condol i la seva solidaritat a les famílies de les tres xiquetes. Ara és el president de la Generalitat, Joan Lerma, que ha arribat fa uns minuts així al Càcer, el que es dirigís cap a l'església, per a presidir també juntament amb l'alcalde d'esta localitat, Ricard Gil Fabra, els funerals. Com diguem, no cal ni comentar que des de les 9 del matí han estat en la plaça completament plena de gent que volia mostrar la seva solidaritat i el seu carinyo amb les famílies desaparegudes i també amb tot el poble del Càcer. Algunes personalitats han acudit així també per a mostrar aquestes mostres de solidaritat, com per exemple, ja hem comentat, ja hem pogut veure com estava el president de la Generalitat, Joan Lerma, i la seva esposa Maria Abad, també l'alcaldessa de València, Rita Barberà, la presidenta de la Diputació, Clementina Ròdenas, el president del Partit Popular a la Comunitat Valenciana, Pedro Agramunt, el president també d'Unió Valenciana, Vicent González Elizondo, i el diputat i portaveu a les Corts Valencianes d'Esquerra Unida, Albert Taberner. També altres persones relacionades amb el món de la política, com Leopoldo Ortiz, el diputat del Partit Popular, i també persones relacionades amb el món empresarial, com el president de la patronal valenciana, José María Jiménez de la Iglesia, el seu secretari, Lluís Espinosa, i el president de la Federació del Transport, Arturo Virosque. Dispositiu especial de les forces de seguretat que han vingut a recolzar des d'altres pobles d'ací de la comarca de l'Horta a la policia local i a la Guàrdia Civil del Càcer. Durant tot el matí han prestat ajuda i s'han encarregat que la gent poguera accedir perfectament a la capella ardent on estaven instal·lats els fèretres de Míriam, de Siré i Toni. Uns fèretres que no tardaran molt en passar des de la capella ardent fins a l'església de Sant Martí, el bisbe del Càcer, on s'oficiaran els funerals. Thank you.
també que prop de 150 corones han envoltat la plaça durant tot el matí. Corones procedents d'Alcàsser, de la comarca de l'Horta, de tota la comunitat valenciana i també de tot Espanya. Les ànimes de Míriam, de Desiré i Toñi va ser concelebrat l'arquebisbe de València, Agustín García Gasco, que dirigirà un telegrama enviat per sa santitat el papa Joan Pau II, que mostra la seva condolència. Precisament ara és quan l'arquebisbe de la diòcesi de València està rebent a la porta de l'església de Sant Martí del Bisbe les tres fèretres per a venir-hi. Marc.
arquebisbe de València, Agustín García Gasco, ha fet referència en la seva locució que és difícil unir la joventut i la mort, més si és com la de Desiré, Míriam i Toñi. Agustín García Gasco ha dit que cal refugiar-se en Déu per buscar l'esperança. Com comentàvem abans, la missa va ser concelebrada per l'arquebisbe de València, que llegirà un telegrama, una missiva de condol que ha enviat a sa santitat Joan Pau II. També acompanyaran en la concelebració el retor d'Alcàsser, Joan Antolí, i un retor natural també d'ací d'Alcàsser, Germà Abella. Durant tot el matí, a banda d'aquestes visites a la Capella Ardent, s'han instal·lat també unes taules a la plaça davant de les corones de flors, on cada un que volguera podia firmar per mostrar la seva condolència amb les tres famílies. L'església on van a ser oficiats aquests funerals és l'església parroquial d'Alcàsser, Sant Martí el Bisbe, construïda a finals del segle XVII. Va ser construïda en dues etapes i va tindre una posterior ampliació. Des de 1764 és parròquia, ja que anteriorment era un oratori de Picassent. El cor d'Alcàsser està interpretant les exèquies i la missa de difunts del mestre Luis Aramburu. Fèretres davant de l'altar de l'església de Sant Martí el Bisbe. Nosaltres despedim esta connexió fins la pròxima, que la farem des del cementeri. De moment és tot des d'Alcàsser. Tota la gent que s'ha donat cita avui este matí aquí a esta localitat d'Horta. Estes fèretres van ja camí del cementeri d'Alcàsser. Com hem anunciat en l'anterior connexió, l'arquebisbe de València, Agustín García Gasco, ha llegit un telegrama de condol de sa santitat del papa Joan Pau II, en el qual mostrava la seva solidaritat i afecte a les famílies, als veïns i a tots aquells que han vingut ací al Càcer a donar el seu suport i carinyo als familiars de les tres xiquetes. Recordem que des de bon matí a les 9 s'obria la capella ardent després que ahir finalitzara l'autòpsia i de matinada arribaren els tres fèretres ací al Càcer, on en la primera planta de l'Ajuntament va estar instal·lada la capella ardent. Durant tot el matí, centenars de persones han volgut visitar esta capella ardent i han fet cua per estar al costat dels familiars. Ara, els tres fèretres, els muscles de familiars i d'amics, es traslladen al cementeri d'Alcàsser. Les prop de 150 corones que han arribat dels pobles del voltant, de familiars
d'amics, de diversos llocs de la Comunitat Valenciana i també de tot Espanya han eixit ja fa uns minuts cap al cementeri. Podem observar un fort dispositiu de seguretat envolta la comitiva. La policia local i la Guàrdia Civil d'Alcàsser s'ha vist reforçada per altres policies i forces de seguretat de diversos llocs de la comarca. I amb este trasllat dels fèretres, juntament amb l'ovació de tots els que s'han donat cita ací, al Càcer, per despedir les fèretres de les tres xiquetes, finalitzem esta connexió. Tornarem de nou, però des del cementeri del Càcer. De moment, és tot. Bon dia. Des del cementeri del Càcer. D'esta forma que estan veient, estan rebent tots els que ací s'han donat cita per donar-li l'últim adeu a Míriam, Desiré i Toni. La comitiva s'ha traslladat a peu des de l'església de Sant Martí en Bisbe i els fèretres han sigut portats a peu també al muscle de familiars i amics. Pràcticament la totalitat de la gent que havia acudit a l'església i a visitar la capella ardent per dir-los l'última deu ha acudit també a el cementeri. La comitiva ha estat encapçalada per la banda de la Societat Musical d'Alcàsser, que ha anat interpretant diverses marxes fúnebres. Després, el cordó de seguretat i a continuació els fèretres. D'esta forma va donar-se-li l'última adeu. Però ningú descansarà fins que els culpables paguen per les seues culpes. Diguem, així, este cementeri del Càcer, 8, 30 de gener del 93,
els cossos de les tres xiquetes descansaran per sempre en pau. I amb estos moments de dolor, d'emoció, en què el cor es convulgís, es remetim a la pròxima edició de l'informatiu, que començarà a les 2:30 i finalitzarà avui com a edició especial a les 3:30. De moment, des d'Alcàsser és tot. Hola, bon dia, Josep Lluís. Bon dia. Ara fa només uns instants acaba d'introduir el fèretre de Desiré Hernández en el seu línxol. Abans ja havien sigut introduïts en el seu línxol els de Míriam i el de l'altra xiqueta, el d'Antònia. Hem de dir que una de les mares, possiblement la mare de Míriam, no ha pogut resistir l'emoció ni la pressió de veure com clavaven el fèretre de la seva filla en el línxol i ha tingut que ser evacuada per una ambulància de la Creu Roja. L'emoció que s'ha viscut ací en el cementeri del Càcer pràcticament és indescriptible. Se fa difícil descriure què és el que s'ha viscut en els moments d'emoció i també en el que la gent demanava justícia. Els esdeveniments d'avui han començat este matí a les 9, quan s'ha obert la capella ardent, a les 9 del matí, com diguem, a la primera planta de l'Ajuntament del Càcer. Allí ja esperava molta gent que volia donar el seu suport, el seu ànim i el seu carinyo als pares de les tres joves xiquetes. Després ja s'han passat a firmar uns pèsames tot el món que volien unes taules que estaven instal·lades. Prop de 150 corones han sigut rebudes avui a l'Ajuntament del Càcer. Després, a les 12, començava ja la missa pels funerals que ha estat concelebrada per l'arquebisbe de València, Agustín García Gasco, que ha llegit un telegrama de sa santitat, Joan Pau II, en el qual donava el seu pèsame i també el seu suport i força perquè les famílies isquen d'este difícil problema. Però després es traslladava en els fèretres a muscles ací al cementeri del Càcer, on descansaran per sempre avui, dia 30 de gener. Conegam ara quin ha sigut este trasllat. A la plaça del Càcer es va viure una llarga i silenciosa espera. Des de primera hora de la nit la gent va anar congregant-se, sense veu, amb sentiments i amb les mirades cansades, presenciaven com les famílies de les tres xiquetes anaven arribant per rebre'n les despulles mortals. Els primers a acudir van ser els pares de Desiré. Minuts després, la mare de Míriam entrava també per les portes del consistori. I els pares, germans i iaia de Toni, amb paregut aspecte de dolor, ho feien un poc més tard. Mentrestant, a l'Institut Anatòmic Forense de València, els servicis funeraris s'iniciaven els preparatius perquè tot estiguera a punt a l'hora de fer-ne el trasllat. Al Càcer, a mesura que passava la nit, arribaven més i més corones de flors que s'afegien a les que durant tot el dia havien aplegat de diversa procedència. El moment s'acostava i les forces d'ordre públic ja havien donat les oportunes indicacions per obrir camí a l'espera de la comitiva.
Els minuts es feien eterns per les famílies que des de dins no podien contindre la mirada cap al que passava a la plaça. La imatge gràfica de Míriam, de Cire i Toni era testimoni de tanta tensió continguda. Passades ja les 2 de la matinada, estava tot preparat a l'Institut Anatòmic Forense per a iniciar el que seria l'últim viatge de les xiquetes al seu poble. Els 3 taüts iguals, amb inscripcions amb el nom de cada una, van ser depositats cuidadosament als vehicles funeraris. Una volta travessada la ciutat de València, es va emprendre l'itinerari per la pista de Silla. La distància reduïa i era imminent l'arribada al Càcer. Este és el moment. Eren les 3:50 en punt quan els 3 cotxes amb les despulles mortals arribaven a la plaça. Unes 1000 persones sense ànims ni forces no trencaren el silenci. Un darrere l'altre, els taüts van ser portats al recinte municipal, on dins s'havia instal·lat la capella ardent. Amb la més absoluta intimitat, els familiars volien disposar d'eixos últims moments. Voluntat que va ser respectada pels mitjans de comunicació presents. L'amargura continguda no coneix paraules. Des de fora no era difícil comprendre els tràgics plors ni els crits de desesperació. El poble d'Alcàsser, conscient del que vindria el dia d'avui, va anar retirant-se, preparant-se a viure tan dura jornada. Els llaçaires estan finalitzant ja el tancament del litxol de Desiré, l'última de les xiquetes que ha sigut soterrada avui al cementeri d'Alcàsser. Totes 3 descansen a partir d'avui en pau. Prop de 2.000 persones han volgut estar així amb els familiars per donar-los en suport. Ha sigut una comitiva fúnebre molt llarga, encapçalada en primer lloc per la banda musical d'Alcàsser, que interpretava una marxa fúnebre. Després una comitiva de seguretat i a continuació es feren 3 de les 3 xiquetes. Com diguem, molta gent així al cementeri d'Alcàsser que ha volgut donar suport. A partir d'ara s'obri una nova investigació. Tot el món demana justícia i que els culpables paguen per el que han fet. De moment és tot des del cementeri d'Alcàsser. Moltes gràcies, Josep Lluís Fitó. Tornarem a Alcàsser al llarg del nostre informatiu. La capella ardent amb les despulles mortals de Míriam, de Cire i Toni s'ha obert quan passaven uns minuts de les 9 del matí. Per la plaça del castell d'Alcàsser han passat els veïns del poble i la gent que ha arribat des de diversos punts de tot l'estat. En el pensament de tots, el dolor i un prec, que no es torna a repetir. La crònica és de Matilde Alcaraz. Només clarejar el dia s'ha obert al primer pis de l'Ajuntament d'Alcàsser la capella ardent amb les despulles mortals de les 3 adolescents. El dolor dels familiars i del poble s'ha afegit gent de tota la comunitat valenciana i de la resta de l'estat, que ha acudit a dir-los adeu a Míriam, a Desiré i a Toni. Tots els carrers d'Alcàsser portaven avui al mateix lloc, a la plaça del Castell. Així es viurien els moments més tristos i dolorosos de la història de les 3 xiquetes que un 13 de novembre desaparegueren de sa casa i ja no tornaren mai més. La plaça s'ha alçat envoltada per les corones de flors que han enviat diverses entitats, tots els pobles de la rodalia, els companys del col·legi que havien fet una col·lecta per a comprar-les, la discoteca Color i pobles de tota Espanya. A les portes de l'Ajuntament hi ha hagut gent quasi tota la nit i només obrir-se les portes de la capella ardent passades les 9 del matí, el degoteig ha sigut continu. A causa de la gran afluència de públic que s'esperava i que efectivament s'ha produït a mesura que avançava el matí, s'ha muntat un gran desplegament policial. També han acudit unitats de la Creu Roja perquè s'esperaven moments de gran emoció que podrien provocar més d'un desmai. La cua dels veïns i amics s'avançava molt a poc. Dins de l'Ajuntament, en el primer pis, 3 taüts de roure contenien les despulles mortals de Míriam, de Cire i Toni. A la vora, un gran crucifix i als peus, rams i corones de flors. El poble i els familiars compartien un dolor que, desgraciadament, no s'oblidarà mai. A l'eixida, el condol de tots quedava imprès en uns llibres de signatures i en la veu del poble un prec que no es torna a repetir. Pues ha baixat tremolant perquè sou veí d'una xiqueta i molt de dolor, molt llastimós això. No deu de passar-hi a més. Donar tot el pesar del món.
veure els pares que estan desconsolats i no n'hi ha dret, no n'hi ha dret el que han fet aquestes persones. Es muy penoso, ¿no? Cuando solo parece ser que solo en estos casos nos damos realmente cuenta de la verdadera importancia de la vida, ¿no? Yo no sabía que esto iba a pasar. Yo creía que volverían y eso, una aventura de jóvenes y eso, pero se han pasado. No es que no sepa dir res. Una cosa que no vull passar, però, ni que se torni a passar més tampoc. En cap moment han deixat d'arribar corones de flors i el silenci ha estat present durant tot el matí a la plaça. Cap al migdia no podia cabre més gent, ni a la plaça ni als carrers que venen a parar ací. Al Càcer ha arribat este matí gent de tot Espanya i l'entrada era un formiguer de cotxes. I és que cada capítol de la història de les tres xiquetes d'Alcàsser s'ha viscut molt a prop. Ara els familiars només esperen que arribi un dia en què puguen refer-se i seguir avant. Pues ajudant-se uns als altres i ja està, no n'hi ha una altra. És molt dolorós en aquest moment dir-ho, però és així, no. Tenim que seguir avant, com sigui. No tenemos más remedio que salir adelante, no tenemos más remedio. Con fuerza. Con, no sé, voluntad, que Dios nos ayude y tirar adelante como podamos. Es lo único que puedo decir de verdad. Amb l'arribada de les principals autoritats de la Comunitat Valenciana s'ha tancat al públic la Capella Ardent. Faltava un quart per a les 12 del migdia i la gent continuava apinyant-se i demostrant la seva solidaritat en els moments més dolorosos del poble d'Alcàsser i de la vida de les famílies de Míriam, de Sidé i Toni. Milers de persones han assistit al funeral de les tres xiquetes d'Alcàsser. La cerimònia l'ha oficiada l'arquebisbe de València, Agustín García Gasco, que ha transmès un missatge de condol del papa Joan Pau II. Durant la cerimònia s'han produït escenes de nervis i les assistències han hagut d'atendre algunes persones. Acabada la cerimònia, els tres feretres han eixit cap al cementeri. El respectuós silenci dels milers de persones concentrades a la plaça del Castell s'ha trencat amb uns emocionats aplaudiments quan han aparegut els tres feretres. Els taüts de Desiré Fernández, Miriam García i Antonia Gómez, per aquest ordre, han eixit de l'Ajuntament, on des d'esta matinada estaven en la Capella Ardent. En el curt trasllat dels feretres han pogut escoltar mesclats entre els aplaudiments, crits d'indignació contra els autors de la mort de les xiquetes i clams demanant justícia. Els tres taüts han travessat la plaça per un estret passadís humà, fins que han arribat a la porta de l'església de Sant Martí. De nou, el silenci s'ha tornat a fer notar a la plaça d'Alcàsser quan l'arquebisbe de València, Agustín García Gasco, que ha oficiat la cerimònia concelebrada, ha rebut la comitiva fúnebre a la porta de l'església. Al funeral han assistit el president de la Generalitat, Joan Lerma, el delegat del govern, Francisco Granados, la presidenta de la Diputació de València, Clementina Ròdenas, l'alcaldessa de València, Rita Barberà, i el president del Partit Popular, Pedro Agramunt, entre altres autoritats i representacions polítiques i de la vida cultural, social i econòmica valenciana. Una volta col·locats els tres feretres dins l'església, s'ha llegit un missatge enviat pel papa Joan Pau II. Mientras reitera su apremiante llamada al respeto a la vida y dignidad de las personas, su santidad eleva fervientes plegarias al Todopoderoso para que conceda su consuelo a los padres y demás familiares de las niñas bárbaramente asesinadas, a la vez que les imparte de corazón confortadora bendición apostólica. Cardenal Ángelo Solano, secretario de Estado de su Santidad. Durant el funeral s'han registrat escenes de nerviosisme i algunes persones han patit desmais fent-se necessari l'auxili de les assistències de la Creu Roja. L'escassa capacitat de l'església ha obligat milers de persones a seguir la missa funeral des del carrer per mitjà d'altaveus. En l'homilia, l'arquebisbe de València, Agustín García Gasco, ha ressaltat en primer lloc l'exemple dels pares de les tres xiquetes desaparegudes. Un ejemplo de l'amor de padres que no han cesado de caminar por el mundo para encontrar a sus hijas.
un ejemplo también de autoridades y pueblo, solidarias en todo momento, con la esperanza y no queriendo dar oído a la duda. L'arquebisbe ha demanat que per damunt dels sentiments d'odi i rancor predomini la justícia i els valors cristians per saber perdonar als criminals. S'explica, hermanos, que surjan sentimientos de odio y de rencor que nacen de la sangre herida, pero también esos sentimientos que crean el conflicto van apagándose y van encontrando su cauce en la medida que la razón brilla y que la fe ilumina nuestra existencia. Agustín García Gasco acaba la homilía transmitiendo a las familias un desig de esperanza. Y por eso decimos que vive, su vida no ha sido truncada pese al tal asesinato. No ha sido nunca. Quisieron enterrarlas para ocultarlas, pero han sido como grano de trigo en el surco que ha dado este fruto. En acabar la cerimònia, la comitiva, encapçalada per les desenes de corones arribades a Alcàsser des de tots els racons d'Espanya, ha eixit camí del cementeri després d'acabar la missa funeral. El soterrament de les tres xiquetes s'ha acabat fa pocs minuts. Els nostres companys estan elaborant aquesta informació que els oferirem tan pronte com puguem al llarg d'este informatiu. Poc abans de les 12 del migdia han començat a arribar al Càcer diverses autoritats públiques valencianes per assistir als funerals de Míriam Tony i de Siré. Tan sols han manifestat sentiments de dolor i han demanat solidaritat i justícia davant estos tràgics fets. Pues indignación, pena y satisfacción por estar en las buenas pistas para poner a disposición del juez a los auténticos culpables de esta masacre. Fue muy difícil hablar con ellos. En fin, difícil es todo, pero muy elaborado, muy trabajado. Yo creo que ha sido un buen servicio de la Guardia Civil a la sociedad. Una amargura absoluta. Porque son personas absolutamente, han sido personas absolutamente indefensas y como mujer me siento muy impresionada. Sens impotència, sens a voltes esperit de venganza, pero sobre todo es que tiene una gran solidaridad y un gran apoyo de cara a los familiares, aunque servisca per a poc. Pero como acte cívic creo que es importantísimo. La justicia tiene que cumplirse totalmente y por todo. Y por supuesto no se puede permitir ningún tipo de buena conducta que luego a la vuelta de 8 o 10 años estos señores puedan salir a la calle. Estas fieras no debían de salir nunca a la calle. Hay que recuperar la calma. No podemos tampoco llevarnos por lo irracional. Hay que buscar ahora en la palabra de Dios esa serenidad para comenzar de nuevo una tarea que creo que nos queda a todos, de ir reconstruyendo nuestra sociedad con los valores morales que eviten todo esto.